No. Avui anem a fer un bolinet. Primer dobleguem com un triangle. I després amb un llapis, si vols fer un punt de llibre, o ho tires com vulguis, li fas una ratlla. Després, quan veus la ratlla, ho talles. Vale? Ja tenim el tros, i ara ja tenim doblegat així. Ara ho dobleguem per a l'altre costat. Vale? Veieu? Han quedat 4 línies, ara les talles sense arribar al final. Una vegada que ja està fet, posem una miqueta de cola al mig. Perdón, ¿no acabas de decir que te tenías que ir? Sí, pero también he pensado que voy a darle un poco de independencia a la niña para que vaya forjando su personalidad. Vamos, vas a llamar a tu marido para que vaya a él. Exacto. Això, si ho voleu fer a casa, doncs ho feu. A paper o cartó. Bueno, es desmunta una miqueta, però bueno. Vale? I ara poses el teu nom o la teva firma i així és com queda un bolinet. Adeu!